La formació de vincles en les primeres etapes estableix la base del seu desenvolupament social i emocional, i els infants comencen a descobrir els valors de l'amistat. És on aprenen a compartir, a col·laborar en projectes i a construir connexions significatives. En canvi, a la secundària pot ser un moment de canvis i de pressions, on les amistats actuen com un suport crucial durant aquests anys i ajuden els adolescents a enfrontar desafiaments i a desenvolupar habilitats d'afrontament. Com podem fomentar les amistats saludables a l'escola? Doncs promovent l'empatia, ensenyant habilitats de resolució de conflictes i empoderament, i així crear un ambient inclusiu, que són els passos clau per a conrear relacions positives. En resum, les relacions d'amistat a l'etapa educativa són fonamentals pel creixement i el benestar dels estudiants. I vosaltres? Quins records teniu de les amistats escolars? Ens ho compartiu?